Bé, bona tarda, vespre a tots. Any 2020, segon any, comencem el segon any del Consell d'Infants. Ja fa un any, en aquest mes, que es va constituir aquest Consell i que el vam encetar des d'aquí aquesta sala. Avui és una mica diferent, perquè les circumstàncies sanitàries fan que no puguem ser tots, no hi puguem ser tots els regidors i no hi pugueu ser tots els del Consell d'Infants. Us hem convocat a vosaltres quatre, perquè sou els que substituïu els quatre que ja han marxat de l'escola i que ja són a l'institut. Vosaltres suposo que sou de cinquè, i estem molt contents que hagueu volgut agafar el relleu de les altres persones que ja no seran del Consell d'Infants. Jo no us he de dir gaire res més, només que tingueu en compte que aquesta feina que us ve a partir d'ara, aquesta tasca, és molt important. I espero que vosaltres penseu que és una tasca molt important. Perquè ho és, a nosaltres ens ho sembla, i des de l'Ajuntament, tant els membres, els regidors de l'equip de govern com els regidors de l'altre grup municipal, estem convençuts que és una eina perquè tots vosaltres i tots els vostres companys i amics de l'escola creixeu com a persones en el marc de la democràcia i en el marc de la presa de decisions. Vosaltres, des de molt petitons, ja preneu decisions, ja també en preneu. Però aquesta eina que posem a l'abast, vostra, és una eina més per fer-vos créixer, per fer-vos créixer com a persones participatives, com a persones amb ganes i amb capacitat de decisió, i, en definitiva, com a persones del vostre entorn, com a persones de Torrents o d'allà on visqueu, quan sigueu grans. Per tant, molt benvinguts aquí. Jo i tots vosaltres estem molt contents que hi sigueu. Repeteixo, estem molt contents que hi sigueu i que hagueu agafat aquest relleu pels altres quatre que han menjat. Ara, el format d'avui serà una mica diferent del que hem passat, però bé, us anirà cridant un a un, el que escrivi haurà de passar aquí i haurà de signar un paper que signareu a vosaltres, la secretària i jo mateix. D'acord? Som-hi? Sí, sí, ja.
el següent de Pedro Blanque. Bé, doncs això és tot. Sí, voleu dir algunes paraules, sí? Sí. En nom del nostre grup, Junts per Catalunya Emprenys, us volem donar la benvinguda i ens sentim molt orgullosos de que avui us feu aquestes quatre cadires. Segurament tan orgullosos com se'n senten les vostres mares, els vostres pares, els vostres germans, germanes, la vostra família i els vostres companys i companyes d'escola. Avui comencem una feina que és molt important i que jo gairebé resumiria en tres paraules. Responsabilitat, compromís i futur. Responsabilitat per què? Perquè a partir d'ara vosaltres sereu els altaveus dels vostres companys i companyes. Haureu de liderar o decidir quines són aquelles propostes que són més importants i les haureu de defensar perquè es portin a terme. I això no és una feina fàcil, però segur que ho fareu molt bé. Compromís per què? Perquè el compromís també implica ser honestos amb vosaltres mateixos i amb la resta de companys i companyes de les vostres escoles i amb tots els nens i nenes de progrés. I això estic segura que també ho fareu molt bé. I per últim, futur. I per què futur? Perquè avui ens veieu nosaltres aquí, però potser en un futur sereu vosaltres qui ocupareu aquestes cadires, com a regidors, com a regidores, com a alcaldesses o com a alcaldes. I jo crec que una mica és en aquest sentit que aquest Consell va néixer, en el sentit de que els més joves aprengueu a prendre decisions, aprengueu aquesta responsabilitat que significa prendre decisions que no sempre li estaran bé a tothom, però que segur que prendreu les decisions que afavoreixin a més persones i que siguin millors per tot el vostre col·lectiu i que al final us aniran donant una experiència i una responsabilitat que igual algun dia us portarà a seure aquí i a prendre altres decisions que en aquell moment afectaran altres col·lectius, però que segur que ho fareu amb la mateixa il·lusió i de la mateixa manera ben feta que fareu a partir d'ara. Per tant, benvinguts i benvingudes. Doncs benvinguts i benvingudes també. Ella és la Cristina, que serà la primera de la Sant Jove, però després de prestar la del Consell d'Infants aquest any. Dir-vos que l'any passat, que és el primer any, doncs, vam poder començar un projecte molt xulo, molt ambiciós, que va ser crear els camins escolars per intentar treure la congestió que hi ha a les escoles de trànsit i potenciar la mobilitat a peu cap a les escoles. No? Aquest projecte està doncs, una part feta, una part important feta, i ara ens queda com l'última part, que és la realitat, no? Sobre el terreny. Va? Llavors, a part del projecte, hi va haver moltes propostes molt interessants, que hem de tornar a mirar, algunes s'han volgut fer realitat, ja?
però algunes doncs, ens han quedat en aquesta llista de prioritats, no? I llavors és doncs, el que hem de fer primer, és això, eh? Una miqueta per les circumstàncies que van pensar i a veure, decidir entre tots, i per això quan diu el Vila doncs, és molt important que sigueu uns bons transmissors cap als vostres grups, cap a 5 i 6, ja que també cap a la resta de cursos de la vostra escola, i que podeu transmetre'ns també a nosaltres doncs, els acords i les propostes que van sortir no? en aquests grups. Vam veure que es podia fer també telemàticament l'any passat, després del que va passar, el confinament total, i vam posar a prova no? a veure si a partir de les xarxes i tot el que podíem fer telemàticament podíem doncs, seguir treballant. Val? I vam veure que sí, que es podia fer. I en més aquest any tenim la sort que les escoles doncs, funcionen presencialment no? I per tant, encara que ens els agraven telemàticament, per totes les restriccions que hi ha, podrem transmetre un millor cap als grups, no? Que és el que ens faltava l'any passat quan fèiem online, no poder-ho explicar. Sí que els de sisè, els de cinquè, cada cas de sisè, els de sisè, sí que ho volíem transmetre les tutories online, que era complicat. Llavors, aquest any tenim la sort que sí que vosaltres podeu transmetre presencialment i per tant podem acabar aquest projecte tan xulo i començar-ne de nou. Benvinguts i sobreserem molt bé. Tu pots fer una aportació per tu? Doncs bé, només afegir-me a donar-vos la benvinguda en aquest Consell d'Infants, com han fet tots els regidors i l'alcalde. Afegir només, amb les paraules que compartia l'Eva, una nova, relacionada amb el que deia també l'Eli, que jo crec que és oportunitat. És a dir, vosaltres teniu una gran responsabilitat, esteu representant un col·lectiu molt gran, que són tots els nens que esteu a l'escola mateix, però això també us deixa una gran oportunitat per poder construir un correig amb les vostres pròpies idees, fent sentir la vostra veu. Estem en un sistema, que és la democràcia, que precisament el que permet és això, que tothom pugui expressar les seves idees, les seves aportacions, les seves propostes. I a partir d'aquí, entre tots, poder construir doncs, un poble millor. I aquí som vosaltres amb una peça clau. Nosaltres necessitem de la vostra ajuda, d'aquestes aportacions que ens fareu, per tal de poder fer tots aquests projectes que deia l'Eli, de fer-los realitat. Projectes que vosaltres mateixos veieu que són necessaris i que us poden ajudar, que poden ajudar tot el vostre col·lectiu, i tenim l'oportunitat aquí de poder-los portar a terme. Per tant, aprofiteu aquests dos anys, al màxim dels esforços, sabem que tenim moltes ganes, això ja ens està arribant, ha anat molt bé també aquest any que hem tingut aquest primer any de funcionament, per tant, estar aquí així i aprofitar doncs, aquesta oportunitat que ara tots tenim. I ara les 6 esperem al centre, eh? A la plaça. Molt bé, doncs, molt benvinguts al Consell d'Infants, molt benvinguts a l'Ajuntament i molt benvinguts a aquest col·lectiu de persones que tenim una mica més de responsabilitat que la resta per decidir. Per tant, espero que us ho passeu molt bé i bé, ens veiem aquí baix. Eh? Vinga, bon vespre. Expliqueu-me el per què us han elegit i el que significa per vosaltres. A veure, qui m'ho explica, això? Què significa, això, aquest acte que hem fet avui, el poder participar a l'Ajuntament? Què us sembla? Què significa, Anna? Molt divertit,
i que tinguem una responsabilitat més. El que us han dit és que havíeu de tenir, que agafaríeu responsabilitat, que agafaríeu compromís. Què us en sembla d'aquestes paraules que us han dit? I tu? Per mi està bé el que m'han dit i jo crec que ho puc fer bé. Què us agradaria a vosaltres que quan pleguéssiu, com els altres han fet, d'haver fet? Quines són les primeres idees que vosaltres voleu trucar? Pues quan sortir d'aquí m'agradaria haver pogut fer coses i pues... Haver pogut fer... o quines coses? Quines coses t'agradaria? Pues no ho sé, ara mateix no ho sé. Ara mateix no ho saps, no? Us fa il·lusió? Molta. Us fa il·lusió? Molta, molta. Sí? Molt bé, moltes gràcies. Res.